No tindrà altre remei que demanar-nos a la mama. No facis atrocitats, si la mamà ho endevina. Què vols que endevini la mama? Sols he discutit. A mi tothom diu que et diverteixes tant. Seguim fent de ninots davant dels escarafats de senyora maniàtica. La vergonya, estimat germà meu, la vergonya! La Valèria i la Luïsa se n'adonen de com espero el meu dijous. Mentrestant, jo li serveixo el seu te, que no li agrada massa calent. Una rosa cada dia més jove i més fresca. Germà, si t'he de ser franca, aquesta solució... Adéu, Helena. Saps que mentre jo visqui mentre jo... Ets excel·lent, mama. I només vosaltres sabeu que una mare, abans d'arribar a la indiferència o a la desesperació, fingeix una mica per obtenir, si no un respecte, almenys la tendresa dels seus fills. Em farà creure que vostè coneix la mostra, sense sortir del seu amagatall, amb els seus ocellets i les seves figuretes. Jo li dono molta importància a aquests detalls. No li nego, senyora, però avui se li pot parlar del seu fill des d'un punt de vista que no és precisament el de l'elegància. 50.000 pessetes. I això és tot? Senyora, si vostè és capaç de perdonar-me... Sempre que fos per un bé dels meus 3 fills, vostè s'havia rebut a casa meva amb tota la vida. Com segueix la nostra nina adorada? Malament. Els meus fills no han volgut comprendre, doctor, i han abusat. Aquí estic jo, doctor, i aquí estan ells. Es pensa que no tot així. Es pensa que aquest pretensiós i despreocupat Albert és molt feliç i creu vostè que el meu fill Octavi no passi uns moments horribles i és completament responsable de la seva tara vergonyosa i es pensa vostè que la meva filla Helena... Jo mateixa l'he obert la porta i l'he fet entrar en aquesta habitació. No ha vingut ningú més? Ningú més. De vegades tenim el pressentiment que al carrer o fora de casa ens espera alguna cosa desagradable. No ho pots comprendre, mama, no ho pots comprendre! El meu niuet de nina s'està convertint en una tomba. Hauries de fer de cara de les meves responsabilitats i de les meves obligacions. La teva més gran il·lusió no és possible, juro que no és possible! La corda. S'ha trencat la corda, doctor. La nina del bosc va parir 2 llops i una lloba. Però no, vosaltres no sou llops. En els llops hi ha una certa virilitat i una certa empenta que vosaltres desconeixeu. Els llops udolen i vosaltres grinyoleu amb el grinyol histèric de les hienes. Entreu si sou valents! No trobareu ni una sola arruga a la seva pagada pell que no us acusi. Entreu! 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 Doctor! Esclar! Les hienes! Us fa por el cadàver de la nina. Sou uns covards! Sou uns covards!